El meu nom és Francisco García Fernández. Van vindre d'Astúries, van anar a buscar mineros allà, a Astúries, i van vindre a les mines d'Adrall. I allà les mines d'Adrall doncs, van durar, no sé si 9 o 10 mesos, i es van parar. I llavors la gent, els mineros que hi havia, que eren asturianos quasi tots, les van col·locar doncs, entre aquí, les mines d'aquí de Sossís i Coll de Nargó. I llavors, quan van vindre d'allà, vam estar 8 mesos o 9 allà, van vindre el meu pare, que en pau descansi, els meus germans, i van vindre a treballar aquí. I van vindre doncs, 4 o 5 famílies d'allà. El petit i jo vam quedar allà a Drall, des que van trobar una casa aquí, al cap d'un mes i pico o dos, van vindre nosaltres a viure aquí. Van vindre allí amb aquell paller que hi havia, bueno, paller, un gallinello. Van vindre el 41, tenia 10 anys. El poble de Sossís hi havia la gent del poble, però aquí pues, va ficar molta gent que eren de fora, bueno, que hi havia moltes famílies, estava ple això, eh? A part de les cases de pagès d'aquí, del poble, a tot arreu hi havia gent, tu. Una pena, perquè escolta, aquí has de contar que hi havia una llum que s'encenia, nosaltres havíem fet estufes d'aquestes de molla i enxufàvem i quedàvem sense llum al poble, o sigui, 125. Era un poble, dic, mira, els que visquiven aquí visquiven prou bé. I aquí doncs, baixava gent de tot arreu aquí a treballar, eh? Perquè llavors es llibraven de la mili, venien d'Hortoneda, de Gerri, de Montsó, de Peracals, Sant Martí, Aïllamunt, Pessonada, i fins a Desbarsabina venien a treballar aquí. I venien cada dia, eh? I a peu, eh? Jo aquí vaig treballar 18 mesos, a les mines. Jo aquí a la mina, el primer que feia jo aquí era portar aigua a la mina de Sant Jaume, als mineros, amb un càntir d'un càntaro que diuen així, de fusta. I després, quan Sant Jaume es va plegar aviat, i sortia bon carbó, però no sé què va passar, van plegar. I llavors vaig baixar aquí i vaig estar també a la ferreria, amb el ferrer, arreglant piquetes i hostis, i es donava el temple, jo, que tenia uns anys, i ho fotia bé, eh? Pues mira, jo, per exemple, entrava a la mina al matí, bueno, entrava mal aquí, estava aquí a la dissol, la ferreria, que sempre érem allí, ferreria, fusteria i oficina, era tot, teníem aquell, una d'això que hi havia, un edifici. Hi havia una piqueta que, per exemple, es tancava una piqueta de picar el carbó, es picava, guaje o pinche, fem-me tal ferrer que hi ha una piqueta, perquè tampoc hi havia feina, ja, no hi havia eines d'això, no. Però amb més gran. Aquesta era com si fos per triar el carbó i per fer coses d'aquestes així. Això tenia el tall d'aquí, però al revés, saps? Per fer això. Això són les piquetes per triar el carbó que feien allà i llavors per arreglar-la o una barrina o algo, i o un recado. M'agradava jo allò. Jo feia de pinxa i ens ajudava allà. Però per ajudar-nos una mica em donaven 7 pessetes cada dia. S'entrava per aquí, pel marquès, i el carbó també sortia per la bomba, eh? Per baix colaven uns pous i passaven el carbó, lo tiraven per aquells pous i carregaven les vagonetes de la bomba i les traïven cap aquí el carbó. O sigui que per dintre està foradat tot, no siguen la del ciment. La del ciment no, que no es comunique. Aquesta queda sola allí on hi ha el transformador aquell. Baixa la bomba així i l'altre baixa i llavors hi ha uns pous que tiraven el carbó que jo havia baixat per allí. Quan no tiraven carbó que havien de parar perquè llavors d'una mina em passava cap a l'altra.
perquè aquesta de la bomba li diuen la mina de la bomba perquè baixava i traïven aigua a la 20 de traure les 24 hores del dia, perquè el meu germà estava allà amb una bomba, els dies de festa i tot, hòstia, un tubo d'aigua així, perquè s'havia embalsat tot, Allí traïven el carbó de del Marquès, el traïven quasi tot per aquí per la bomba. De mina hi havia la del Marquès de dalt, que és una que hi ha també amb ciment, igual que aquesta del Marquès, d'aquí està marcada amb ciment. I la bomba hi havia com dos boques, perquè hi havia la boca de la mina que entrava amb una vagoneta i llavors hi havia un cable. I a sobre hi havia una que hi havia el rossí, que era el que estava amb el cable estany, que pujava i baixava el cable, que pujava i baixava en els vagons del carbó. I era un niu d'aigua, això d'aquí. Les mines les van haver per mi d'abandonar, les van abandonar perquè, com que baixaven, entre més baixaven, més aigua hi havia. I aquí van fer una altra mina a sota del Marquès, per allà a la vora del roure aquell que hi ha. Penso que van fer una mina que li diuen la Paquita, que jo quasi la vaig veure començar, però res més, que la volien fer per desaigüe. Però no, ja no era l'hora de fer allò, jo ho havia d'haver fet el primer. Les mines aquestes de carbó n'hi ha, el que passa que no rendia perquè, clar, l'aigua que hi havia molta quantitat d'aigua. Aquí havien d'haver començat les mines, jo ho havia sentit dir als asturianos i la gent que d'això, s'havien d'haver començat al canal, saps? I tirar dintre, llavors poder-los donar desaigüe cap aquí. Però aquí van començar a dalt, van començar a trobar carbó, van començar a esponsar i la mina, i la mina, i la mina, i anar tirant, anar tirant, anar tirant, i entre més tiraven a baix, més aigua sortia. Hi havia els picadors, que traïven els que picaven el carbó, i després hi havia els santivadors, els que feien els quadres d'això, i els que barrenaven, perquè barrenar doncs, hi havia parelles, que com que era tot a pic i pal a massa, perquè el primer no hi havia compres aquí, havien de fer tot a pic i pala, I hi havia unes màquines també, unes barrines d'aquelles que voltaven per fer els barrenos, i hi havia molt bona relació amb la gent, molt. Hi havia de tot arreu, Hi havia d'Andalusia, hi havia del nord, hi havia de tots, hi havia. Fins i tot un alemà va treballar aquí, que va vindre de la legió, portava els braços, i els crios mos el miraven perquè efectivament li diuen si no li havien fet mal a fer allò, diu, jo no sentia donar un alemà tot carregat de el que fan ara la gent que m'encarregats, doncs igual anava llavors, que llavors no se'n veia gaire d'aquestos, Si no eren de la legió, no, això, hasta els civils es empaitaven. Els asturianos tenien tots, que van comprar set bicicletes, tenien. Hi havia set asturianos, set bicicletes, set viatges. Venien des de Pobla a la fàbrica, i llavors passaven, i ja no amb vagoneta, hi havia una vagoneta que hi havia baix, a mà, que encara hi ha la pilona, i llavors pujaven a peu. Això és l'atxa asturiana, com aquesta en tenim una en altres, però en petit. Això és per la fusta, per fer els quadros, i això, així és com la d'aquí té com una d'això, és diferent d'aquesta. Aquesta és... i el País Basc també en tenen aquestes. I això era també per picar, saps? Servia per picar. I al mateix temps, aquestes destrals anaven molt bé perquè tenen cop, perquè pesa i té cop. Això és la pica, això era per picar el carbó, per la veta del carbó. A Sant Jaume hi havia una veta de carbó, me'n recordo, que feia uns 80, quasi 70 i pico de centímetres. Una veta, escolta, així, De carbó net, Sortien uns terrossos de carbó guapos, també. Això és la pica, que en diuen. Això pel carbó. La mata. Això és el que picaven les mineros. Picaven per d'això. Per fer les barrenes, picaven el pistolet. I això el candil. Carburo, això. I aquí, nosaltres, quan deixo el carburó, a les Astúries això no es pot portar, perquè hi ha greixú, i al tindre greixú s'encén. Allí van unes làmpades. I jo aquí havíem arreglat la boquilla,
La boquilla aquesta, que és una boquilla especial, per sortir, quan la d'això l'agafàvem, si no es feia malbé, el carburo vell o el que quedava, lo pastàvem i tapàvem aquest forat, lo fèiem aquí dintre, i llavors posàvem un fil ferret d'això de la llum, justet, fèiem el forat, i fotíem una llum de cojones, amb allò. Això és el candil. Jo tinc, ja en tinc a casa d'això, això és el candil. Mira, quan d'això vas per l'aigua, anaves, posaves, anava caient alguna gota de quan en quan, bullia, sortia per aquí, i això era pel gas, perquè si no li petat, això. Això, doncs mira, s'ho penjaven aquí a l'ombro, fins a l'ombro, i s'hi portaven el carburo. Serraven fusta baix a la fàbrica, al ciment. Van muntar una serradora allí i serraven la fusta allà. Però la fusta d'aquí suposo que la devien portar d'un lloc a altre, devien portar, perquè aquí havien de fer les quadres aquestes, les feien amb fusta grossa. No sé d'on la portaven, jo no me'n recordo. L'estiu era tot completament pla. Hi havia això de les oficines i després la part ja que dona cap allà, hi havia el cable que passava i cargaven el carbó des d'allí de peu pla amb unes tolves a baix. I allí pujaven els vagons i allí els buidaven. I si el carbó era ja net, ja el fotien a les tolves. Ja caïva cap al cable, saps? Cap als vagonetes. Hi havia moltes de dones que anaven a treballar a l'estiu, a triar carbó. I allí triaven el carbó i llavors el carbó doncs, les tenien a terra, les dones, i hi havia un cobert. I sí, a vegades que tiraven el cobert i altres vegades a fora hi havia quatre o cinc, anaven, tiraven el carbó així a terra, les tenien amb uns rastrillos i llavors el carbó que tenia un tros de pissarra, doncs li fotives un poc, crac, s'apartava, apartaves la pissarra i el carbó, saps? Ara hi havia un moviment de Déu aquí, el carbó, el que no es cremava aquí a la fàbrica el ciment per fer el ciment, lo baixaven tot a Balaguer. Es pagaven cada, penso que eren cada 15 dies, s'ho fotien les quartes en un sobre i el nom de tots, allí te posaven el lliurament i firmaves i ja està. Penso que era cada 15 dies, perquè jo que cada 15 dies sí que em donaven a casa, penso que em donaven 7 pessetes, sí, em donaven un dia del que treballava, per anar al cine, i el cine me'ls costava, no sé si era una 50. Però, claro, 15 dies, collons, quan havia comprat cacauets o xufles o hòsties d'aquestes i una no Coca-Cola, no n'hi havia, llavors hi havia soda de cafè, que diuen. I prenies una mica d'això d'aquells i anaves al cine, el segon diumenge ja quedaves en 105, tu. Els meus germans guanyaven 12. I tenien una pesseta de més cada dia perquè estaven els cables que pujaven els vagons i això tenien una d'això de prima cada dia una pesseta. Guanyaven 13 perles llavors, clar, amb aquell sou. El jornal del meu pare era, no sé si eren 40 pessetes, penso que els donaven. A ells els donaven un bon sou aquí. Perquè tots els altres no es guanyaven cap, les peons guanyaven 18, les peons 12 pessetes. I els que hi havia de mineros aquí, aquests que picaven i això, doncs no sé si guanyaven 25 o 30, però aquests, els estudiants guanyaven molt més que els altres. Sí, a Santa Bàrbara es feia, jo me'n recordo, jo anava a córrer i havia guanyat a córrer amb un sac, lligat un sac a la cintura i amb el candil. I donar el tomb des de l'arbre, passar per casa el Robert cap a l'arbre d'això i donar el tomb i baixar pel davant del xalamanc a l'arbre. Lligat amb un sac aquí, el candil no se t'havia de pagar, si se te pagava ja havies de plegar.
I pobre, igual hi havia... Érem 50 o 60 a fer la carrera aquella. Sí, però Santa Bàrbara feien una gran festa. La missa aquí a Sossís, hi havia el capellà, venia, no sé, venia de Claverol. De Claverol venia, sí, mossèn Enric. Jo havia fet aquí d'ajudant d'ell i li fotia el vi. I quan acabàvem de deixar em diu, vine Paco, té, diu, menja't aquestes hòsties que hi ha, diu, i veu-t'hi el vídeo, perquè si no, quan tornaré la setmana, el diumenge que ve, no en tindré. Pobre de Sossís havia de llegir alguna cosa, collons, perquè jo sempre ho havia dit, jo sempre ho he dit, si el poble de Sossís s'hagués espavilat, el poble de Sossís havia de tenir unes bombes com tenen aire amunt, i pujar l'aigua del canal o del riu aquí a dalt a l'estriu i regar tota la propietat de Sossís. Això és el que havien d'haver fet. No hi havia ni camí, home, no tenien ni carretera, hòstia. Amb Déu, i érem al 40 i pico ja, i no hi havia ni carretera per anar-se. A més de pujar nosaltres, bueno, el camí quasi tot deu d'aquí cap a Productora. Això, fixa't tu, nosaltres vam vindre aquí el 41, eh? 41 vam vindre aquí, eh? Ha fotut un grapat d'anys, eh? Qui ho ha vist i qui ho veu, això, eh? Per costes o sis, ara, escolta, una capital, això. Comparant-se al que era abans, només això és una capital, tu, un Déu. Almenys hi ha els carrers arreglats, hi ha llum, hi ha aigua, està, hi ha bona carretera. Thank you.